Pau, La força d'un silenci és una pel·lícula que forma part del cicle Gaudí i que tracta la història de Pau Casals, interpretat per Joan Pera. El film se situa a meitats dels anys 40 i tracta el moment en què Pau es troba a l'exili, concretament a Prada de Conflent. En aquesta zona dels Pirineus Orientals, Casals procura ajuda a les famílies republicanes amb necessitats i es protegeix de la Gestapo. Pierre, un jove francès alumne de Casals, intenta convèncer el seu mestre perquè faci un concert extraordinari en homenatge a la llibertat. Aquesta pel·lícula, pensada per a ser emesa majorment per televisió, va ser nominada a aquesta categoria als Premis Gaudí de 2017. La vida lliure és una pel·lícula espanyola que se situa a partir de l'any 1918, un cop acabada la Primera Guerra Mundial. Explica la història d'una família de Menorca. La mare de Tina i Biel emigra a la capital africana d'Algèria i deixa els seus dos fills amb el seu germà, el tiet dels infants. La Tina troba a faltar la seva mare, però no té suficients diners per viatjar. Un dia, jugant pel bosc, en Biel descobreix un tresor. El pla dels dos germans és fer servir aquesta troballa per poder viatjar a Alger. Aquesta pel·lícula va formar part de la secció oficial de llargmetratges a concurs al Festival de Gijón. La crítica, que ha estat totalment positiva, valora la vida lliure de forma molt satisfactòria. Pere Vall ha escrit a la revista Fotogrames que la pel·lícula és tota una declaració de principis d'un creador independent que fa obres que aparentment són senzilles, però que equilibren profunditat i diversió. Allò filosòfic amb la part lúdica.